Ei, nenes, avui hem sortit a caminar amb l'Anna i hem passat per davant la torratxa. Quants records! Hem estat parlant sobre la revista. Sabeu quan va començar? Ai, nenes, la torratxa! Aquest matí he anat a casa dels meus pares i encara en guarden totes les edicions. Heu vist que surt la nostra foto de confirmació al número 1? Ja fa 25 anys, tio, i la tenen guardada. Aquí en el poble s'havia editat, ja iniciat a editar una revista, dos números només, però nosaltres vam dir, bueno, totes les activitats que es fan al poble, pot ser que la gent les aconegués, perquè no tothom participa de totes les activitats, no? I també fer una miqueta d'història del poble. En tot el que fèiem l'equip de govern el 99, quan vam començar a governar, com ho fèiem per crear comunitat, en tot el que fèiem. I una de les eines que se'ns va acudir que podia funcionar era una revista on s'expliqués tot el que passava al poble. De fet, aquest sentiment de comunitat, de la gent es veu en les fotos, en els articles, en les coses que passen, fa que al cap d'un temps la gent quan arriba a la torratxa espera trobar-s'hi. Amb tantes activitats que arribem a fer, tant siguin socials, culturals, esportives, jo penso que tothom sempre es troba en aquella petita foto, en aquell petit racó que ha participat, no? Els nens la llegeixen molt, ara tenim tot de torratxes al bibliopati i bueno, els agrada moltíssim xafardejar-la, mirar les fotos, llegir els articles. S'hi veuen identificats, ells s'hi veuen, busquen els seus pares, els avis, els germans, els amics i bueno, els agrada moltíssim. A casa els meus pares també les tenim totes. A mi m'agrada molt la torratxa perquè molta gent del poble hi escriu i a més em poso al dia de tot el que fan al poble. Los artículos a base de buscar información en internet, cogiendo de aquí, cogiendo de allá y componiendo el artículo al final. Com que es volia fer una entrevista a la gent que havia estat al poble o a la gent gran que vivia en el poble, jo anava a parlar amb la gent del poble i els deia, escolteu, vindrem amb un senyor a fer una entrevista a algun de vosaltres i aquesta entrevista sortirà a aquesta revista. Al principi va costar, perquè clar, això de sortir en una revista la gent li feia una mica de iuiu, però quan se va anar entrant i un va veure que hi era, l'altre que hi era, al cap de 6 o 7 números la gent et demanava, i a mi quan em tocarà? Hi ha hagut gent molt potent aquí en el poble que hi va apostar en el seu moment, com va ser en Manel Pallàs en el seu primer moment, i que ha vetllat sempre perquè hi hagi aquesta continuïtat, perquè realment durant tots aquests anys pots veure la trajectòria i el creixement del poble, no?, que hi ha hagut amb aquesta revista, i dones oportunitat a poder explicar tot el que es fa. Avui justament també m'ha arribat el nou número, 100 revistes ja. Com ha canviat la torratxa i el poble? Jo ja tinc ganes que arribin els nous números a casa. La vida del poble es palpa a la torratxa. I sí, sí, clar, t'hi veus tu. Fa 23 anys fent no sé quina activitat, i dius, sí, érem més joves, però està bé perquè veus el que ha passat al poble tots aquests anys. I si t'ho mires en detall, doncs veus equipaments que no hi eren, que ara hi són, ha canviat la fesomia del poble, també queda reflectit a la torratxa. Bé, és una eina ara ja útil des del punt de vista històric també, a banda d'això, de crear comunitat i de comunicar a tots els veïns què és el que passa. No? De fet, en el número 1 de la torratxa ara llegia que hi havia 78 alumnes, crec, en aquell moment, i ara som 369. Per tant, ha crescut el poble, ha crescut l'escola i la torratxa s'ha fet gran. I crec que tot això és aquell projecte, idees que havien tingut d'un principi s'han anat complint. Perquè realment la revista és la història del poble, activitats, agenda, tot el que es fa en el poble. Tenim un munt d'entitats, tant socials, esportives com culturals, i que cadascú posi el seu granet de sorra podent explicar les grans coses que es fan en el poble. Per això ens agrada la torratxa, perquè és una eina molt potent en la qual totes les associacions s'hi poden veure reflectides i es veu l'evolució del poble durant tot aquest temps. Cada trimestre, com arriba la revista a totes les cases del poble i no, com no, aquí al nostre restaurant, evidentment la gent el primer que fa és fullejar, mirar les fotografies, les activitats, el que s'ha fet, el que es farà. Bé, en definitiva, és una mica el repàs de tot el que s'ha arribat a fer durant 3 mesos aquí en el nostre poble, no? Apa, nenes, que si la revista parlés!
Quantes anècdotes hi deuen haver-hi darrere totes aquestes pàgines? Bé, més que res, les anècdotes han sigut en les entrevistes. Hi va haver-hi diverses coses, de dir, anar a entrevistar gent, per exemple, entrevistar un senyor molt gran, de Vilablareig, que mentre l'estàvem entrevistant amb en Dellós, ell tenia el porró aquí al cim del genoll i anava beguent vi del porró mentre l'entrevistàvem. Ens va demanar si em volia, i vam dir que no. I anècdotes de desplaçaments de gent que va emigrar d'Andalusia fins aquí, no? Vinguent en barco, que els havien robat el menjar, etc. Arribar aquí, encara ells tenien un lloc per anar a viure. Gent que va treballar, fins que van aconseguir inclús comprar-se una casa o fer-se una casa aquí a Vilablareig, no? Anècdotes bones n'hi havien, de dolentes cap. La Torratxa és la història del poble i s'ha anat construint al llarg d'aquests 100 números. És espectacular. Home, jo crec que ha evolucionat perfectament, no? Des d'aquell primer número que va sortir a l'octubre, per tant farà un any, de l'any 99 fins ara, ha hagut una evolució, 4 revistes a l'any, història del poble, tot estupendament, crec. Ara hi ha molta més cosa de la que va haver-hi en un principi, Si agafes el número 1 i agafes el 100, no té res a veure, Però d'una manera es comença. Jo vaig llegir aquest dia el que deia en Manel, deia, algunes vegades no arribaven a servir la revista al cap de 3-4 mesos i esperàvem un mes més. Bueno, per què? Home, perquè s'havia d'emplenar la revista i a vegades costa. Ara crec que no els hi costa gens d'emplenar la revista, per el que veig. O sigui que això és un gran avenç. I és una revista que té el prestigi dins del poble, i en té molt. Home, 100 números dona per a molta fotografia i a molta història. Tenim molta història aquí al poble. Vull dir, des de fa 25 anys que s'està fent, doncs hi ha un recull d'imatges molt, molt important, ja sigui, ja t'he dit, a nivell cultural, esportiu o social, no? Vull dir, tothom passa, és que jo crec que qui més qui menys passa per una pàgina de la Torratxa. Y luego las actividades que hace este ayuntamiento es impresionante. O sea, Cangruar está completamente activa en todo momento. Bé, jo crec que l'objectiu es va aconseguir, la gent espera la Torratxa, llegeix la Torratxa, se la mira, ara que és molt més gran perquè passen moltes més coses al poble, fa que molta més gent l'esperi, molts dels esports de base o de la gent gran, etc. I jo crec que va ser una bona iniciativa i crec que el temps ens ha donat la raó. I jo, evidentment, fa 25 anys no hi eren aquí, però sí que el que he pogut veure és que és una eina molt i molt important de cara que hi ha reflectides totes les entitats i es pot explicar totes les coses que passen al poble i això sempre és molt important. Ai, nenes, no em vull posar sensible, però sincerament, tant de bo hi hagi Torratxa per anys. M'agrada molt la Torratxa perquè trobo que manté l'essència de poble, de Vilablareig, i li desitjo molts anys i per part de l'escola col·laborarem perquè així sigui. 100 números tinguent en compte són 25 anys, no? En 25 anys és molt, si en 25 més seran 50 anys. Se'n poden fer 200, 300 i 400, si es vol. Estoy convencido de que va a continuar hasta siempre. I jo crec que està bé que hi hagi un testimoni de tot el que passa al poble i tant de bo li 25 anys més. El futur és continuar, perquè continuaran passant moltes coses al poble i això fa doncs, que puguem fer també tots aquests projectes intergeneracionals que ens agraden tant i això fa perquè és una eina viva, viva i canviant i això ho demostra durant tot aquest temps a tota aquesta trajectòria del poble. Ei, sabeu què seria divertit? Potser m'estic posant una mica nostàlgica, però i si refem la foto 25 anys més tard?